Els menjadors de Sant Joaquim, des de l'any 1908, es dedica a ser un restaurant pels pobres. El senyor Miquel Albà havia fet un restaurant pels treballadors, però es va fer gran i va dir a les monges de l'hospital que els donava tot el patrimoni d'ells i continuaven aquest restaurant pels pobres, i les monges ho van agafar. Des de llavors, fins ara, sempre ha sigut un menjador pels necessitats. Des del 2007-2008 els serveis s'han triplicat. Al menjador hi havia de 35 a 40 dinars, n'hi ha 80, són duplicat, però famílies senceres que s'emporten el menjar a casa eren 5 i ara són 20, s'han quadruplicat, no? Però ara, amb la crisi, ens trobem que la gent dona més, és molt més solidària. També el Banc dels Aliments, que és el nostre principal proveïdor, ens ha posat en contacte en supermercats de Mataró, que abans llançaven els productes que caducarien demà, i nosaltres avui amb una furgoneta els anem a buscar i demà encara els podem donar a aquestes 20 famílies, o en el menjador. La furgoneta abans treballava 2 dies a la setmana o 3 i ara tots els dies treballa tot el dematí anant a recollir aliments que representa que es llançaven. Jo faig una mica de coordinador, no? Que s'espatlli una cosa, patapam, avisar que la vinguin a arreglar, que el Banc d'Aliments et diuen, escolta'm, demà ve un camió de 7.000 quilos, heu de descarregar, busco gent per descarregar i un coordinador, no? Que ve un col·legi i se'ls ha de fer una explicació, perquè també està molt bé la pedagogia que fem els col·legis, no? Venir aquí in situ, els nanos vegin un menjador com és i se'ls explica una mica els serveis que fem. A darrere cada persona aquí hi ha una vida, no? I cadascú t'explica el seu cas. I fins abans de la crisi aquí hi havia 3 o 4 perfils, malalts mentals, droga, beguda, desestructuració familiar, gent que ha quedat sola, però és que ara hi ha un grup més, que podria ser tu o jo, que els nostres pares, jo hauria quedat sense feina, i la meva dona també, i els nanos van a col·legi i dius, ostres, què faig ara? On te vaig a menjar? No tinc res, on te començo? I com entren diuen que jo no sóc com aquests, La gent és conscient que aquí hi ha gent que ho passa malament, perquè ens donen més que mai. Que la gent és reàcida a donar cèntims, perquè es pensen que no saben amb què es gastaran, no? No solament necessitem aliments, sinó que també necessitem cèntims perquè això funcioni, aquesta maquinària, no? I aquí hi ha molts gastos generals, i això que som austers, no? I els voluntaris no cobren, però hi ha 4 assalariats, hi ha llum, hi ha gas. Ara, vaig dir que el voluntariat enganxa. No sé què té, que enganxa. Jo els explico als nanos que venen que el que han d'aprendre és no llançar el menjar, valorar-lo el menjar. I abans, amb els nanos els deies de fer caritat, i portaven un pa sec aquí, exagero una mica, no? Ens portaven el torró d'Alicant, aquell tan dur que el dia de Nadal ningú menja. Ens porten el xampany, i xampany no en bevem, vull dir, no en donem, i torró d'Alicant un temps de Nadal i prou. Però ara és diferent, ara es dona que han de compartir una mica del que ells tenen.